El teu nom i el meu nom escrits en la paret, en aquella paret suada dels amants, amarada d'amors com un dur matalàs, en aquella paret de friccions ardentes. El teu nom i el meu nom arrapats amb les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades. El teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats, aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents.